Benvinguts a Ribarroja TVU, el programa informatiu en què la veu de tot el poble ens importa. En aquesta hora et contarem el més important del que ha passat en Ribarroja aquesta setmana. Parlarem de l'esperada entrada moro i cristiana que finalment va tindre lloc el dissabte, però també de la programació del territori jove per al mes d'octubre i la jornada de l'anguila a la mar. Per suposat, no ens oblidem de l'actualitat esportiva i la previsió de l'oratge per aquesta setmana. Així que posa't còmode, ja comença Ribarroja TVU. Es celebra l'entrada mora i cristiana. Territori Jove presenta gran quantitat d'activitats per al mes d'octubre. Ribarroja celebra la quarta jornada de l'anguila al mar, l'angula al Túria. Parlem amb els juniors que comencen un nou curs. Visitem Ciutat Jardín i mostrem les noves iniciatives del veïnat. Ribarroja presenta el segon Pla d'Igualtat. L'Associació de Comerciants Agrupa prepara un monòleg molt solidari. Ribarroja celebra el Dia de la Hispanitat amb la missa del 12 d'octubre. Èxit en la jornada de neteja del riu Túria amb desenes de persones voluntàries. S'entreguen els premis del torneig de truc de la Junta Local Fallera. No et perdes Qüestiona't, l'esport, l'oratge i l'agenda del cap de setmana. L'entrada moro i cristiana, que es va haver d'ajornar degut a les inclemències meteorològiques aquest estiu, es va poder celebrar finalment el passat cap de setmana en una nit en què totes i tots gaudiren de la festa. Després d'haver aplaçat l'anterior passacarrer per previsió de fortes pluges, el passat 14 d'octubre es va celebrar l'entrada mora i cristiana d'aquest any 2023. El passacarrer va començar com bé sent habitual a l'inici de l'Avinguda de la Pau i va finalitzar junt a la plaça de l'Experiència. En ell van participar moltes de les nostres entitats i associacions, com l'Associació Aridif, on van participar alguns usuaris amb els seus familiars, o les nostres falles, com la Falla Plaça Constitució, la Falla La Pau, el Túria o la Junta Local Fallera amb les Corts d'Honor. També va participar l'Associació de Sant Vicent o la UDP, de l'Associació de Moros i Cristians Locals, van aparèixer 5 esquadres, 3 mores i 2 cristianes, junt amb les 10 comparses convidades, provinent dels pobles propers. Aproximadament són 25 esquadres, que a raó de 10-12 persones per esquadra són 300 persones, més a banda hi ha 10 bandes de música, més a banda hi ha ballets i hi ha altres coses, doncs jo calculo que aproximadament unes 450-500 persones hi participen en el desfile. En els últims anys han aparegut unes noves carrosses especials, formades per xiquets, i, per suposat, destacar la importància que han cobrat enguany les dones en la celebració. Como no, este año capitana cristiana, escuadras cristianas, más que nunca las mujeres vamos a por todas y vamos con todas y pues con mucho orgullo, la verdad. De vergüenza diré que estoy muy emocionada porque es el primer año que voy a hacer de capitana y que participo en la fiesta. Entonces, puedo explicar lo que he vivido, maravilloso, y además me ha encantado. Me ha encantado porque era una continua fiesta, trabajar y fiesta, trabajar y fiesta. Pero a mí me ha gustado muchísimo. Pues mucha felicidad, mucha ilusión, mucha ganas de desfilar, de que la gente disfrute, nos vea y nada, pues como otros años, a diferencia de ella, yo ya he desfilado, no de capitana, pero se siente mucha emoción. Com bé sent costum,
Als carrers es van congregar els veïns i veïnes de la població per tal de veure i gaudir les impressionants peces de roba i de les diferents actuacions oferides per les comparses. El passacarrer de moros i cristians ve celebrant-se des del segle XVI i suposa una activitat festiva i plena de música i color. I com la festa no pot faltar, al finalitzar el recorregut es va portar a terme una orquesta. Un grupo de música allí bajo donde los jubilados, porque por el horario que ya no entramos en verano, pues nos toca hacerlo allí abajo. Pero bueno, se puede disfrutar igual, que lo importante es juntarse, pasarlo bien y el convoy que no falte. L'Ajuntament també dona suport a l'event. Hemos mantenido las luces, las guirnaldas, toda la iluminación, toda la logística para que el acto tenga seguridad. Y en fin, ha salido todo bien y ahora pues eso, a disfrutar un poquito de la fiesta. I també seguretat amb la nova divisió de protecció des de l'aire. Solamente ens queda agrair... La ayuda, como no, del Ayuntamiento de Ribarroja y pues sobre todo agradecer como siempre a todas las asociaciones que nos ayudan a que hoy podamos hacer el desfile como si no hubiera pasado nada y disfrutar del día que no pudo ser, pero siendo hoy. Territori Jove ha programat una gran quantitat d'activitats per aquest mes d'octubre, des de jocs de taula i concursos fins a tallers a l'aire lliure perquè els més joves del municipi gaudisquen a Ribarroja. Els joves de Ribarroja estan de sort. Territori Jove, l'espai creat per i per a ells, compta amb una extensa programació d'activitats per a este mes d'octubre. Bueno, como ya sabéis, seguimos con la programación diaria que se está desarrollando por las tardes aquí en el territorio Jove y además pues comentaros que el equipo del área de juventud ha trabajado en unos nuevos programas que se van a poner en marcha próximamente. Entre ellos se encuentra el programa PRIM, que va a estar ubicado los sábados por las tardes aquí en el espacio y es trabajar pues, sobre todo pues, esa participación juvenil y además ¿no? acercar lo que es la administración pública a las personas jóvenes, que conozcan todos los recursos, cómo se hacen las gestiones del día a día del ayuntamiento y numerosos bloques temáticos más como en materia de igualdad, medio ambiente, etc. Luego también existen dos recursos más que hemos puesto en marcha, que es el recurso de Oriéntate, pues aprovechando los equipos profesionales que tenemos en materia de psicología. Aquí pues van a estar también por las tardes para ayudar a cualquier persona joven pues, que quiera pues, contar algo o que sirva como medio de comunicación para poder derivarlo pues, a los servicios sociales o a cualquier otro ente público para poder ayudarle. Y además luego tenemos otro programa que también se está desarrollando por otro psicólogo que tenemos en el área, que es un programa de habilidades sociales, que también se desarrolla dentro de la actividad diaria que tiene el centro pues para fomentar ¿no? esa gestión de las emociones y pues que la gente se abra ¿no? y que pueda relacionarse abiertamente. Es básicamente para jóvenes entre 12 y 15 años que quieren aprender a regular sus emociones, mejorar sus habilidades sociales, mejorar su autoestima, su autoconcepto, tocar diferents temes com el bullying, l'empatia... Un dels programes que més volen impulsar és el projecte PRIM, en el qual les i els joves dels instituts de Ribarroja tindran l'oportunitat de conèixer els de la seva edat mentre aprenen més sobre els objectius de desenvolupament sostenible. Creemos que la gente de primero de ESO vengan los sábados a participar en este programa que estamos haciendo con mucha ilusión y ganas. En colaboración con asociaciones municipales, con asociaciones también externas que no son municipales de aquí, pero que quieren colaborar con nosotros y nosotras, haciendo actividades diversas, trabajando en las ODS. A part d'aquests programes, quasi tots els dies s'organitzen activitats en el territori perquè els joves puguen gaudir del seu temps d'oci de manera conjunta. Pues la actividad de hoy es una macedonia de juegos, es decir, se hacen diferentes juegos en los que participan pues todos los jóvenes que acuden hoy y se trata de conseguir la máxima puntuación posible. Son juegos en los que son individuales pero al mismo tiempo son colectivos porque todos participamos entre todos y nos ayudamos. Y la persona que consiga mayor número de puntos al final de las 8 pruebas que se hacen es la persona ganadora. En una clase nos dijeron aquí y nos contaron un poco sobre el tema y si nos queríamos apuntar y en cuanto lo vi supe que quería venir. Porque nos hemos mudado de Mallorca, que hemos estado 7 años y no tenemos a nadie, no conocemos a nadie. Y así sí que es muy chulo. Y aquí se puede conocer a gente, jugar a juegos, es muy divertido, me encanta. Aquestes activitats no sols són una forma d'entreteniment, sinó que totes tenen la finalitat de que participen i interactuen per donar lloc a noves amistats. Creo que es súper beneficioso para ellos y ellas, porque en realidad es un espacio seguro
donde tienen todo tipo de actividades, juegos de mesa, tienen ping-pong, tienen futbolín, tienen incluso la Play, creo que es la Play. Y bueno, y lo bueno que tienen es que se relacionan entre ellos, conocen a gente nueva, pueden hacer amistades nuevas, se pueden hacer un círculo de amistades súper saludable, porque se enfoca mucho, se dirige mucho a que participen entre todos y entre todos colaboramos. Son en realidad actividades cooperativas. Además, todos los días se hacen actividades dirigidas en las que se hace que participen todos precisamente para ello, para que generen grupo y vínculo. He hecho amigos, he conocido gente nueva que no conocía, también con gente que la conocía pero no me hablaba mucho y somos amigos. A més, el territori Xove ha incorporat recentment una novetat que farà que les i els joves de Ribarrotxa puguen gaudir d'aquest espai segur més hores del dia. Y como novedad hemos puesto en marcha lo que es el ocio nocturno aquí en el territorio Xove. Como ya sabéis, pues era uno de nuestros objetivos durante el verano y por fin ahora es una realidad. El fin de semana pasado arrancó y tiene un horario que es de viernes a sábado de 9 a 12 y de 5 a 9 los domingos. En resumen, es generar contenido y darle vida a este espacio porque está dirigido para las personas jóvenes. Es decir, que la gente joven de este municipio sepa que tiene un recurso de ocio alternativo al que puede venir ya sea por la tarde, ya sea por la noche y encima que dentro de ese abanico de horario exista programas con sentido y significado pues para las personas jóvenes, ya sea en materia psicológica, en materia laboral, en materia también de participación juvenil e incluso social. La quarta jornada de l'anguila en la mar, l'anguila en el Túria, va reivindicar un any més la importància d'aquesta espècie per al nostre riu i el seu ecosistema. L'anguila al mar, l'angula al Túria. Així s'anomena la iniciativa portada a terme per l'Ajuntament de Ribarrotxa, juntament amb la Universitat de València, Diputació i el suport de Caixa Popular, que celebra la seva quarta edició per tal de lluitar per la preservació d'aquesta espècie que juga un paper fonamental en l'ecosistema. El que pretendim així és que la gent agarri consciència de la importància que té l'anguila i també ja no només l'anguila, sinó la protecció del mig natural. La jornada va començar al castell, on es portaren a terme xerrades impartides per Àngel Morales i Carmen Amaro, professors de la Universitat de València. Pues ha sido una charla didáctica acerca del ciclo de vida de la anguila, de la complejidad del ciclo de vida de la anguila. Ha sido una charla también biológica en la que he explicado pues, las peculiaridades de su morfología y su adaptación y también he hablado de las amenazas para la anguila que supone el cambio climático y la actividad humana y de cómo combatirlas y de el papel que tiene la ciencia, los científicos como yo, para ayudar a la anguila a que sobreviva y deje de ser una especie amenazada, si puede ser. Les anguiles del Túria i de tota Europa, junt amb les d'Amèrica, viatgen per milers de quilòmetres per a reproduir-se en el mar dels sargazos. Las anguilas que hay en el río Túria no consiguen llegar al mar y salir. Al quedarse aquí, pues transcurre su vida aquí, hasta que muere. El problema lo tiene la especie, porque si no vuelven al mar de los sargazos, no se completa el ciclo reproductivo de la anguila. I així desapareixerien del nostre riu. Un problema per a tota la natura del nostre parc natural, ja que aquests éssers vius són una peça molt important per a mantenir l'equilibri de l'ecosistema. Se alimentan de otros animales, ya has visto que las anguilas son carnívoras, pero también sirve para que ciertas especies de animales, de mamíferos, que viven en los márgenes del río, se alimenten de las anguilas. Hay mucha predación por parte de muchos mustélidos y muchas especies de pequeños mamíferos que se alimentan de anguilas. Per això, dins d'aquestes jornades també es porta a terme la solta d'anguiles de piscifactoria al nostre riu per a mantenir aquest cicle viu. A més, en aquesta solta han pogut participar els usuaris i usuàries amb diversitat funcional de les associacions de Paterna, l'Eliana i Sant Antonio de Benajever. Potser pensen, quin sentit té si aquestes tampoc podran donar continuïtat a l'espècie? Doncs dins d'aquest projecte també es suma una altra iniciativa molt important. En la plataforma de l'anguila el que s'està procurant és un corredor ecològic, un corredor verd que arribi al mar i, aunque en un principi, en la primera jornada, fa 4 anys, pareixia una cosa molt difícil, avui en dia, i gràcies a les administracions, i més en concret a mi, a l'apoyo del nostre poble, està ja en una realitat. Nosotros estamos trabajando ahora
Primero en adecuar el cauce eliminando cañares, que eso le da biodiversidad y mejora a la calidad del agua. Y en segundo lugar tenemos en el horizonte cercano la conexión del Turia con el mar a través del Plan Sur, con un proyecto que hay, está en ciernes y que seguramente en los próximos años se puede desarrollar. Que como viven tantos años, igual tienen la suerte de que se abra ya la compuerta y la salida al mar y puedan salir ellas. Posiblemente la anguila continuará su ciclo a lo largo de los años. Esteban Chema Tarazona, el cap de centre dels juniors de Ribarrotxa. Bon dia, Chema, i gràcies per vindre. Bon dia a tu per convidar-me. El dissabte vau tindre el començament de curs dels juniors. Conta'm, què es va fer en aquest acte? Sí, bueno, després ja dels campaments d'estiu i d'un llarg mes de preparació, perquè encara que no tinguem activitats en xiquets, els monitors no parem, és una cosa frenètica. Tinguerem el primer dissabte del curs. Este any estem en quasi 300 inscrits, o sea, és una barbaritat. I en Caixina això fa que tinguem més il·lusió. I al ser el primer dissabte del curs farem una activitat normal de dissabte. Sí que és veritat que el primer dissabte els xiquets tenen que conèixer quins són els monitors de cada grup, entonces sempre se fa algo especial, cada grup se disfressava d'un dibuix animat. Jo, per exemple, anava de Bob Esponja, que ma mare me feia un disfraç superxulo. I després farem lo de sempre. Cada dissabte fem reunions per equip. El primer dia és un poquet trobar-se de nou, fer alguna cosa més especial, i això nosaltres li diguem el tema. I després, sempre el primer dia, encara que de normal estem separats per nivells, estan els de pacte d'identitat, que diríem que són quart, quint i sisè de primària, i després estan els d'experiència i majors, que serien primer, segon i tercer d'ESO, el primer dia sempre juguem tots junts, farem un xoc especial que nosaltres li diguem fira, que al final l'objectiu és que els xiquets mengen xutxes, van aconseguint xutxes a partir de fer proves i demés. I ja després, que és on inclogarem un poquet a les famílies, ja com l'any passat, si anàvem a la Severa tots, farem ahir una missa junts en les famílies que ja vingueren, i després el sopar de pares, que eren quasi 500 en un dia en el que era pont, que n'hi hagueren moltes famílies que no pogueren vindre, era els moros i cristians, i en Caixina siguem ahir quasi 500 en la Severa, que sigui espectacular. Per aquest any heu introduït alguna novetat? Hi ha activitats noves o són les de tots els anys? A veure, sí que n'hi ha una gran novetat, i és que normal, a nivell de parròquia, sempre juniors han sigut 5 anys, des que jo sigui xiquet, sempre han sigut 5 anys. I després estava la confirmació que eren 3 anys. Este any, la decisió que es va prendre l'any passat és que la confirmació era un any menys, entonces aquest any de més l'hem agarrat els juniors. Per tant, és el primer curs, almenys des que jo estic, jo no sé si antigament era aixina, que són 6 cursos. També deia que siguem més inscrits. L'any passat acabarem en uns 270, este any ja anem per 290. I sobretot la gran novetat és aquest any de més, ja és planificar aquest any que no estàvem acostumbrats, que els monitors d'aquest grup s'han pegat un currazo. I a nivell d'activitats, realment, és un any normal. Veníem de l'any del 40 aniversari, que era l'any passat, que sigui també frenètic. Juntarem a 900 persones en el campament parroquial, farem el festival del 40 aniversari en l'auditori, que també el plenarem. I este any, i Xina com a algo especial, si bé l'any passat celebrarem nosaltres el 40 aniversari, este any és el 40 aniversari del moviment. El 11 de novembre anem a la ciutat de València, que eren quasi 11.000 preinscrits per a aquest esdeveniment, i passarem el dia allí en el Ciutat de València i celebrarem el 40 aniversari del moviment, perquè no només és Junior Group Foc, sinó que som part d'un moviment molt gran de més de 100 centres, i aquest dia celebrarem. És el més especial del curs. Has parlat d'un increment dels inscrits. Això s'ha traduït en que hi ha més monitors. Quants sou ara? A veure, monitors sempre depèn un poquet de les generacions. Ara sí que és veritat que n'hi són molts, perquè són 45 monitors. Després, a banda, sempre estan els premonitors, que són la gent que està un poquet en formació, que tenim 13, és a dir, en total, diguem, en nòmina seríem 58. Bé, nòmina no, perquè al final és un voluntariat, però bé, perquè s'entenga. I, o sigui, no depèn, o sigui, no és proporcional el número de xiquets al de monitors. Al final, els monitors és una cosa que te ve o te va. Per exemple, després de la pandèmia, que siguin ells complicats, se quedarem un poquito curts, però conforme han passat els anys ja s'ha tornat recuperant el nivell d'entrada de monitors, i ja t'he dit, són més de 50 o 80 premonitors. Està clar.
I per últim, en què creus que beneficia a les famílies el portar els seus fills a juniors? A veure, jo sempre quan alguna mare me parla, algun pare, de pues, que vull que apuntar el meu fill o tenen algun dubte o això, allò, jo sempre els dic que més enllà de que en juniors al final la base és que nosaltres intentem ensenyar les coses de Jesús, pues, un pont entre la comunió i la confirmació, més enllà d'això, que no hem d'oblidar que és el més important, és un ambient que és totalment sa. O sea, al final són monitors que som sans en el seu estil de vida, que nosaltres sempre intentem inculcar aquest estil de vida a juniors, ser un referent per a ells en tots els sentits, i després, a banda, ja no sols els monitors, sinó que se van a trobar en xiquets, en famílies, que nosaltres ho vivim en el dia a dia, que, pues, que són persones que valen la pena, i és un ambient on els xiquets, des de luego, que van a aprendre coses. I coses bones, i coses jo crec que molts valors que desgraciadament s'estan perdent en la societat actual. Doncs esperem que vos vagi molt bé aquest any i moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies a vosaltres. Des de l'àrea de serveis socials, el divendres es va organitzar una neteja del barri Ciutat Jardín amb la col·laboració de l'Església Evangèlica. Divendres passat, els veïns i veïnes del barri Ciutat Jardín es van reunir per col·laborar en la neteja de les zones comunes dels carrers, en una campanya organitzada per l'equip de serveis socials de l'Ajuntament. Bueno, desde hace unos meses, con la llegada del nuevo pastor, pues estamos haciendo una intervención comunitaria con los vecinos y vecinas de Ciutat Jardín, y hoy pues hemos llevado a cabo una jornada junto a la Iglesia Evangélica de Ribarroja de concienciación y que los vecinos pues hagamos una jornada pues de limpieza en las calles del barrio de Ciutat Jardín. Entonces, pues nada, está aquí el equipo de políticas inclusivas, están miembros de la Iglesia Evangélica y nada, nos vamos a reunir ahora todos porque vamos a estar limpiando las calles del barrio, que es un poco eso, que la gente tome conciencia de que tirar residuos a la calle pues no está bien porque al final pues ensucia tu entorno y es un poco pues eso, que los más pequeños también aprendan y tengan un respeto pues de las vías públicas de nuestro pueblo. Esta iniciativa es va fer en col·laboració amb l'Església Evangèlica Filadèlfia, ja que la religió té un pes molt fort entre els veïns del barri i la majoria són membres de la comunitat del culte. Queremos hacer esta campaña para concienciar a los ciudadanos de aquí del barrio de que hay que tener limpieza, que hay que tener conciencia de la convivencia, que todos estamos conviviendo juntos y que necesitamos limpieza. Entonces, de la manera que podemos aprender a poder tener esta limpieza es concienciar a la gente, nosotros mismos hacer esa limpieza. Porque hay a veces que estamos esperando que lo hagan otros y así no sabemos el valor que tiene la limpieza que se hace en el barrio. Por tanto, hoy vamos a hacer un ejemplo a seguir y un ejemplo a la misma ciudadanía del barrio, que es limpiar nosotros mismos dentro de la comunidad para que la gente vea qué tipo de importancia tiene mantener el barrio con limpio. En total, al voltant de 30 persones van participar en l'acció, tant majors com xicotets. En esta hora es van recollir residus de les zones comunitàries amb el treball en grup. Després, tots van compartir un berenar. Així, el que es busca és crear un sentiment de pertinença al barri i conscienciar que aquest espai s'ha de cuidar per al benestar de tots. Ribarroja ja compta amb el seu segon Pla d'Igualtat, un document que té com a objectiu consolidar tots els avanços en matèria d'equitat que s'han aconseguit al municipi. Ribarroja és una localitat compromesa amb la igualtat, evidenciant aquest compromís a través de nombrosos actes i accions concretes. Amb aquest propòsit, presenta el seu segon Pla d'Igualtat, buscant donar-li continuïtat a totes aquestes iniciatives. Avui realitzem tres accions molt importants. La primera és la presentació del segon Pla d'Igualtat, que va ser aprovat en la legislatura passada amb la nostra regidora Lola Verdeguer, donar les gràcies. I el que fem realment és avui donar a conèixer a la població aquest pla, no? Presentar-ho, posar-ho en contacte. També portem arrel d'aquest pla un vídeo audiovisual on es representen persones referents del municipi que han trencat estereotips, que han realitzat treballs que no eren habituals en el seu sexe, no? Després també repartirem els diplomes d'un curs que es va realitzar de diversitat sexual. I bueno, aquestes tres accions el que resumeixen és que Ribarroja segueix avançant defensant els nostres drets i aquest pla també serà una fulla de ruta per a totes les accions que s'esperen d'estos 4 anys. Podran veure el vídeo complet al finalitzar el programa.
donar les gràcies a totes les persones que han treballat per a que avui puguem presentar aquest segon pla d'igualtat per al municipi i també a totes les persones que han format part del vídeo, que serà una acció audiovisual que aplegarà moltíssima gent. Per supost, també donar gràcies a l'Ajuntament per confiar en aquestes accions i fer avançar el municipi. Avui estem amb Juanjo Capuz, el secretari d'Agrupa. Juanjo, moltes gràcies per vindre. Ui, gràcies a vosaltres per comptar amb vosaltres en un espai tan xulo com este. Aquesta setmana és la setmana del comerç local en la Comunitat Valenciana i crec que Agrupa està preparant algunes coses. Correcte, la setmana que ve, el dia 25 és el dia del comerç local en la Comunitat Valenciana i entonces, pues, Agrupa el que ha fet ha sigut preparar alguns actes per a tota la setmana. ¿Vale? Quin va ser el primer acte que es va fer? Bueno, pues mira, el primer acte en realitat es comença esta setmana en el tema de les tapes al mercat. ¿Vale? Ja l'Ajuntament ha preparat i se ven, i entonces, com nosaltres tenim associats que estan en el mercat, pues bueno, es comencem en això. D'ahir, la setmana que ve el que farem és que tindrem el dimecres al final, si no passa res, farem en la ràdio i xirem al carrer, i entonces farem, regalarem 10 entrades per a Eugeni Alemany, ¿vale? Per a l'event que anirà el divendres, a les 8 de l'esprà, i entonces el que farem ja és, després durant tota la setmana, els associats el que van a fer és pues, fer campanyes de regals i demés per a tots els seus clients, ¿vale? I faran ofertes també. I nosaltres després el divendres el que farem és tindrem a les 6 de l'esprà un primer passe en el Teatre Cervantes, on els xiquets més xicotets de 0 a 4 anys, més o menys, podran disfrutar d'un conte contes, i després a les 7 un altre conte contes per als xiquets un poc més majors. I després el que farem és que a les 10 i mitja de la nit tenim l'event que tanca la setmana, que és la nit d'humor en la Tia Bizantica. Perquè com vam tindre molt d'èxit en la Tia Bizantica estos Nadals, pues parlarem amb ella en febrer per a poder agarrar i tancar en ella pues, tota la setmana del comerç local. No? I bueno, pues, aprofitant que això va ser en febrer i poc després pues, l'Ajuntament va preparar lo de Eugeni Alemany, pues, hem pensat que bueno, pot ser una manera de disfrutar d'una nit d'humor en el poble, que sempre ve molt bé. A més, crec que aquesta nit d'humor té una vessant benèfica, també, no? El que es correcte, va... correcte. O sea, per qüestions tècniques hem tingut que... Així com l'any passat, el que vàrem fer era a l'aire lliure, en guany hem tingut que tancar-ho i fer-ho en un espai cobert en el Teatre Cervantes. Llavors, tot ho anem a fer allí i el que hem fet ha sigut donar la possibilitat als associats de que arreplegaren dues entrades gratuïtes, ¿vale? Els associats ja agrupa i després el resto d'entrades s'estan venent en Herbes Alicia durant tota aquesta setmana i part de la que ve, fins que s'acaben les entrades, a un preu mòdic de 5 euros i tots aquests diners íntegrament seran destinats per a una associació del poble, en aquest cas és diversitat funcional. ¿Vale? I altres events pròximament que aneu a preparar des d'Agrupa? Bueno, tenim la campanya de Nadal, que ja la tenim quasi acaba de preparar, i a veure, també n'hi havia, esperàvem el dia 20 haver inaugurat la sede, però bueno, encara no està preparada i entonces esperem que antes de Nadal la sede d'Agrupa estigui preparada i farem també un event d'inauguració, ¿vale? Però sobretot la campanya, ja el que queda de l'any és la campanya de Nadal que es comença en novembre per nosaltres. Molt bé. I ara, Juanjo, si t'agradaria convidar a la gent que estigui veient la tele ara mateix? Sí, jo un poc el que voldria dir és que, bueno, contem en el comerç local compta en tot el poble per a donar activitat al poble, que la gent pues, sàpiga que estem ací per ajudar-los en tot el que necessiten i que pensem que sempre és millor comprar en el xicotet comerç. Entonces, anime a tots a que, bueno, siguin dinàmics. Molt bé, moltes gràcies per vindre i esperem que la nit de l'humor vagi molt bé. Gràcies a vosaltres per tot. Per commemorar el Dia de la Hispanitat, el 12 d'octubre es va celebrar una Santa Missa en honor a la Verge del Pilar.
El 12 de octubre es la festividad de la Verge del Pilar, la patrona de España, la cual cosa convertís este día en festivo nacional. En Ribarrocha es va a conmemorar la data amb una santa misa en la parroquia de la Asunción de la Nostra Señora, oficiada pel nou rector Javier Grande. Pues bienvenidos a todos en esta fiesta hermosa de Nuestra Señora del Pilar. Comenzamos sabiéndonos necesitados de pilares que sostengan nuestra vida. Y el pilar más importante es la fe. A ella van a acudir los veïns y veïnes del municipi per adorar la santa patrona del país. En la homilia, el rector va dedicar unes paraules als militars, alguns d'ells presents a l'església. La Verge del Pilar és també la patrona del cos de la Guàrdia Civil i l'Armada Espanyola. Queridos guardias civiles, de alguna manera cada uno de vosotros, como el apóstol Santiago, habéis respondido de una manera generosa, muy generosa, a la vocación de servir a los demás, protegiendo nuestros derechos, manteniendo nuestra seguridad. Gracias por vuestra entrega, por vuestra generosidad. Gracias a vuestras familias que hoy os acompañan. Gracias porque también ellas son partícipes de esta misión. En finalizar la celebración, el fidel va a cantar a la santa. Los españoles, la llama. I després van eixir a la plaça de l'Ajuntament, on els esperava un espectacle de pirotècnia per a celebrar este dia especial. El dissabte, la coordinadora del Bosque, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Ribarrocha, Ecorriba i Creu Roja, va organitzar una neteja del Parc del Riu Túria. Ribarrocha està molt orgullosa dels seus entorns naturals i per això apareixen iniciatives tan importants com aquesta. Bueno, avui tenim així un acte molt xulo que organitza la coordinadora en defensa dels boscos del Túria. Aquesta és una coordinadora que està molt implicada en tot el que sigui el medi ambient i en col·laboració amb l'Ajuntament pues, hem organitzat aquest dia, que és un dia de replega de residus, que com tots sabem n'hi ha molt en aquesta àrea recreativa. El término de basuraleza, que és un poco concienciar a la gente de que la basura se tendría que recoger y llevar a los contenedores. De hecho, no debería estar aquí en el parque natural ni en ningún sitio natural y debería ir directamente a los contenedores. A l'event hi van acudir, sobretot, famílies amb xiquets. Pues nos parecía una actividad muy interesante para venir con los nanos porque es un valor añadido el que cuide la naturaleza. Me pareció una actividad interesante. Pues para que vean también que esto tiene que estar limpio. Creemos que hay que educar en valores ambientales desde siempre. De hecho, yo cuando era pequeña nadie reciclaba y ahora, por ejemplo, en mi casa mis hijos ya saben separar basura. Entonces me parece muy interesante esta actividad, la verdad. Després de les presentacions i d'explicar la situació actual de residus en els nostres mars i entorns naturals, les famílies i associacions es van dividir en grups encarregats de recollir les deixalles que varen trobar en l'espai recreatiu del riu. ¿Por qué hay tanta basura? Pues porque la ha tirado la gente. Al cap d'una hora es reuniren de nou en el punt d'encontre per a quantificar, sobretot en pes, la quantitat de deixalles que hi havien trobat. 2.530. En menos de una hora y solo por esta explanada hemos recogido más de 77 kilos de basura, que no parecía que hubiera tanta, pero han salido de todo. Zapatillas, balones, una mancha tirada, por supuesto latas, cristales y un montón de confeti y de colillas, así que ha sido un éxito. Aquesta jornada té un objectiu molt clar. Conscienciar a la gent de lo important que és no tirar basura i cuidar el medi ambient. Bàsicament es tracta d'això. No? Els paratges naturals són essencials per a la vida en el nostre planeta. Són el refugi de milers d'espècies, el pulmó que ens dona aire que respirem i el reflex de la bellesa del nostre món. Protegir aquests espais no és només una responsabilitat, sinó un deure que tenim amb les generacions futures. En Ribarrocha hem presenciat l'esforç altruista dels nostres veïns, els que han demostrat que la cura de la naturalesa va més enllà de simplement plantar arbres. És sembrar educació i conscienciar, és estimar i respectar el nostre entorn. Amb aquestes iniciatives, nosaltres, en Ribarrocha,
ho estem fent molt bé. Les persones majors de Riba-roja estan aprenent a utilitzar les noves tecnologies amb unes classes d'informàtica que s'ajudaran a navegar amb soltesa en un món cada vegada més digital. En un món on la tecnologia avança en passes de gegant, la informàtica s'ha convertit en una habilitat fonamental per a la comunicació i l'accés a la informació. Per als nostres majors, endinsar-se en aquest àmbit pot significar una finestra a noves experiències, mantindre's en contacte amb familiars llunyans i, sobretot, sentir-se part de la societat actual. Per això, en Riba-roja s'estan impartint classes d'informàtica específicament per a persones majors. ¿Com se cambia la foto del escritorio? Podéis preguntar, ¿cómo puedo, por ejemplo, eliminar los cookies? Aquestes classes formen part de les activitats per a persones majors del Departament de Polítiques Inclusives, Drets Socials i Persones Majors. Activitats que busquen el benestar i el continu aprenentatge de les nostres persones majors. No deixes passar aquesta oportunitat i uneix-te a l'era digital. Ja ha acabat el campionat de truc organitzat per la Junta Local Fallera i les parelles guanyadores van gaudir d'un sopar en la Falla del Túria, seguit del lliurament de premis. El d'aquest any ha sigut un campionat molt renyit i que ha deixat grans anècdotes per als participants. Les fallers ja estan molt a la vora i una prova d'això és que ja s'han realitzat els campionats tradicionals de truc i de parxís, en els quals participen parelles de cadascuna de les 5 falles del poble. En el cas de les partides de truc, totes han tingut lloc en el casal de la Falla del Túria. Hem fet el campionat de truc en la meva falla, en la Falla del Túria, i justament hem guanyat nosaltres per parelles i per falla. Estem molt contents tots i avui hem celebrat el sopar amb tots els participants, en les falleres majors del 2024, i tot això, pues, estem molt contents d'haver guanyat i de participar. És un campionat que és molt bonic, perquè la gent s'ajunta de totes les falles i és complicat, però està bé, molt bonic. És precisament a aquesta falla a la qual pertany la parella guanyadora del campionat d'enguany, encara que les partides han estat renyides fins a l'últim moment entre ells i els subcampions. Han participat més anys, el que passa que com a parella és la primera vegada que han participat junts, i bueno, jugàvem per divertir-se i ha sonat la flauta. El campionat ha estat molt renyit perquè fins a l'última partida no s'ha decidit. De fet, hem quedat empatats en l'altra parella i s'ha decidit per la partida entre nosaltres. O sigui que ha estat, jo crec que és l'any que més ajustat ha estat el campionat. S'ha decidit el campionat tant en falles com en parelles l'últim dia. Sí, sí. Anàvem empatats a un punt davant, un punt rere, fins a l'últim dia. Sí, ha sigut una pena. Anàvem ahir un punt endavant sempre i l'últim dia pues, vam empatar. I per això, per un punt no han guanyat, ni com a parella ni com a falla. Però bueno, l'any que ve, millor. El dia 6 a la nit es va fer el lliurament de premis, amb un sopar previ en el qual van rememorar els millors moments del campionat. Els campions van rebre de mans d'Alfredo Pla, regidor de festes, i de les falleres majors, un xicotet obsequi. Buenas noches, estamos aquí en el casal del Túria. Vamos a hacer la entrega de los premios del campeonato de truc de la Junta Local. Aquí estoy con Fina Pérez, que es la presidenta de la Junta Local, y con Rebeca, que es la secretaria. Y bueno, vamos a ver a repartir los premios ya de este campeonato, que ha estado bastante competido. El truc és un joc de cartes en el qual l'atzar té un pes important. Si tot el món xua igual, encara que si agarres bones cartes, doncs guanyes, i si les agarres roïs, te ho passes molt malament. Però també la coordinació amb la parella que tries. Has d'entendre, fer les senyes, saber el que té cada un, com xuar. Quan xues molt viatges junts, soles en mirar-se, ja sabem el que tenim. Ja sabem si tenim la passa o tenim un 4. O res. Mentrestant, el campionat de parxís continua en marxa. Després del parèntesi de la festa del 9 d'octubre, les partides es reprendran esta setmana i els premis es donaran el dia 27 en el Casal de l'Amistat. Després d'això, la recta final cap a les falles comença, amb moltes ganes i il·lusió. Benvinguts de nou a Qüestiona't, la secció amb la que coneixerà Riba-roja com no havies pensat abans.
El dimecres 18 ha sigut el Dia Internacional de la Protecció de la Natura, una tasca que hem de prendre molt de debò per cuidar de la que és la nostra casa. Per això, esta secció se centrarà avui en els espais i espècies que tenim al nostre voltant i que cal respectar. En primer lloc, hem de considerar-nos privilegiats perquè en Riba-roja comptem amb un espai natural protegit molt, molt prop de nosaltres. Saps de quin es tracta? Jo crec que el barranc. El parc fluvial. El parc fluvial. A través de xarxes socials, la majoria haveu votat pel Parc Fluvial del Túria i ho haveu encertat. Ara ens contaran més sobre aquest espai privilegiat que tenim dins del terme municipal. El Parc Fluvial del riu Túria comprèn una extensió de 30 quilòmetres des del terme de Villamarchant fins a la desembocadura de la ciutat de València. Tot i que el poble de Villamarchant compta amb el tram de major superfície, Riba-roja de Túria compta amb uns 10 quilòmetres de parc fluvial. En aquests podem trobar vestigis del patrimoni cultural, com séquies i ponts de diferents èpoques històriques, i espècies vegetals com xops i canyes. També és llar de quasi 150 espècies de fauna autòctona, des d'amfibis i reptils fins a les aus i els mamífers en les zones més frondoses, que fan d'aquest espai un lloc privilegiat. Dins d'aquest parc natural comptem amb una gran diversitat de fauna i flora, si bé és cert que l'acció humana ha provocat que algunes d'aquestes espècies es vegin amenaçades i fins i tot desapareguen. Per a posar-li remei, s'ha creat un projecte que pretén recuperar-les i prendre mesures per a impedir la seva nova desaparició. Quin és el nom d'aquest projecte? Et proposem quatre opcions. Guardian, Gènesi, Ni una més i Somriu. Ni una més. Somriu. Somriu. Creo que Somriu. Somriu. En aquest cas, els votants han estat molt dividits. Guanya l'opció de Somriu, però per molt poc, seguida pel Gènesis. Aquest és el nom del projecte, que té com a objectiu la preservació i recuperació de les espècies de flora autòctones. Quan parlem d'ecosistema, ens referim al conjunt d'espècies d'una àrea determinada que interactuen entre elles i amb el seu ambient. Ara bé, quants tipus d'ecosistemes diferents podem trobar en l'àrea de Riba-roja? 4? 6? En aquesta pregunta hi ha un empat. I és que el 30% dels participants haveu votat 3 i 4 ecosistemes. Quina serà la resposta correcta? De seguida ho descobrirem. En Riba-roja podem encontrar 4 grans tipus d'ecosistemes. L'ecosistema fluvial, el bosc i matorral mediterrani, els ecosistemes agrícoles i l'ecosistema urbà. El ecosistema fluvial és probablement el més característic. El riu da nombre al municipi i forma part del Parc Natural del Túria. En este hábitat actualmente domina la caña y hay pequeñas formaciones también con henea y carrizo. En algunas zonas también se encuentran pequeñas formaciones, pequeños bosquetes de álamos, chopos, tarais, mimbres, sauces, en fin, árboles que son típicos del bosque de ribera y que se están intentando recuperar con la erradicación de la caña. En los alrededores del río y en las áreas más fértiles, domina un hábitat agrario significativo. Cerca del 60% de la superficie agraria de Riba-roja está cubierta por cítricos, principalmente naranjo y mandarino. Y además de esto, pues hay algunos cultivos de frutales, hortalizas, etcétera, que completan lo que es el cultivo de regadío. También hay zonas de cultivos de secano donde son predominantes los algarrobos y los olivos. En lo que se refiere al ecosistema mediterráneo, de matorral y bosque mediterráneo, unas 600 hectáreas más o menos están ocupadas por un matorral mediterráneo degradado, donde las especies predominantes son el brezo, el romero, la albaida, el romero macho, la lavanda. También hay una zona de unas 200 hectáreas, 250, donde el matorral está en mejor estado de conservación. Y ahí sí podemos encontrar especies como los acebuches, los algarrobos, las coscojas, el lentisco, palmitos, etc. Y ya nos quedan unas 200 hectáreas más o menos ya ocupadas por el pino carrasco, por unos bosquetes de pino carrasco, sobre todo en el Alto de Castellet, en la Selleta y en el Tosal de la Vallesa. Y ya por último nos queda el ecosistema urbano, zona del casco urbano de Riba-roja, donde realmente hay pocas zonas verdes y es el Parque de Maldonado, el gran pulmón, la gran isla verde que hay en el ecosistema urbano actualmente. I ara, per acabar, ens centrarem en l'ecosistema fluvial del riu Túria.
Un animal que fins fa poc era present en les seues aigües ja no pot realitzar el seu cicle vital en ell, però el poble de Riba-roja està duent a terme un projecte per a recuperar-lo. És la llúdria, l'ànec, l'anguila o la truita? Jo crec que la llúdria. La truita. Quasi un 60% aposta per l'anguila i estan en lo cert. La setmana passada es va organitzar una jornada per a la protecció d'aquest animal i li hem demanat a Àngel Morales, coordinador per la defensa dels boscos del Túria, que ens explique per què és tan important aquest animal per al medi. Estamos realizando una serie de conferencias y de actividades a lo largo de los últimos 4 años con jornadas sobre la anguila al mar, la anguila al Túria. Es un animal que para cerrar su ciclo de vida tendría que llegar al mar de los Sargazos en la mitad del Atlántico. Como el Túria no llega hasta el mar, pues realmente lo tiene difícil esa entrada y salida a las aguas del Túria y del Mediterráneo. Nuestras actividades están en favor de la recuperación de esta especie tan emblemática para la comunidad valenciana y para ello es necesaria una lámina de agua permanente en el río Túria. Sí que hay proyectos de la Confederación Hidrográfica, el Parque Natural e incluso el Ayuntamiento de Valencia y el resto de municipios vinculados al Parque Natural del Túria que están a favor por esta recuperación de esta especie tan importante para nosotros. Como he dicho, hace una semana realizamos una suelta de anguilas en el río Túria, en Riba-roja. En la jornada, en la cuarta jornada que tenemos sobre este tipo de actividad y detrás mío pues tenemos un cartel que fue en la primera de ellas en el que la plataforma La Anguila al Mar, La Anguila al Túria pues está trabajando en este sentido. Así, este episodio centrat en la natura que envolta Riba-roja. Us animem a prendre un segon per apreciar el valor de la diversitat mediambiental que tenim en el municipi, única en la zona. Respectem i cuidem el medi ambient, ja que l'ésser humà és part de la natura i la seva guerra contra ella és inevitablement una guerra contra si mateix. La setmana que ve tornarem amb més preguntes i curiositats, ja que mai és tard per aprendre un poc més. Bona nit. Aquesta setmana ha estat marcada per les festivitats, la qual cosa ha portat a aplaçar la majoria de competicions, per a gaudir del pont festiu, bàsicament. El futbol amateur no va veure acció, però sí ens va destacar dos enfrontaments de gran rellevància per a Riba-roja de Túria, els derbis locals entre els equips juvenils i l'històric primer derbi femení de la localitat. El duel juvenil entre el juvenil B del Riba-roja i el juvenil A del Racing va concloure en empat a 1, en una trobada on els dos equips van tindre l'oportunitat d'emportar-se els 3 punts. Però el moment més destacat de la setmana va ser el primer derbi femení de la història de Riba-roja de Túria, celebrat ahir dimecres. El partit va finalitzar amb un 3-0 per a l'equip local, el Racing. Esperem i estarem pendents de la tornada, del segon partit entre aquests equips. D'altra banda, el Club de Futbol Riba-roja ens conta que el seu primer equip s'enfrontarà este dissabte a les 5:15 a casa contra el Paiporta, un duel molt esperat donat al progrés ascendent del jove equip ribarrotxer. El Racing aquesta setmana, a part dels derbis, solament destaca que ha començat la temporada amb totes les seues categories. Enguany, un total de 18 equips. El Club Futbol Sala ens conta que el seu primer equip va patir la seva primera derrota a Onda, enfront d'un club de futbol, del Club Futbol Sala Navarti. Malgrat això, l'equip es manté optimista després de sumar 9 de 12 punts possibles i ja es prepara per al seu pròxim partit contra el Pusol a les 6:30 el dissabte al pavelló municipal. Un partit molt important, recorden que aquests dos van ser el primer i el segon lloc l'any passat en la Lliga de Preferent. A més, és important esmentar que esta setmana es veurà el debut del primer equip femení en competició oficial. Aquesta setmana l'oratge serà poc habitual. Esta mateixa nit esperem pluges que poden mantindre's fins a la matinada. Demà divendres, a l'igual que el dissabte, tot indica que hi haurà dies nuvolats amb fortes ràfegues de vent del voltant de 70 km/h provinents de ponent.
No esperen pluches, pero sí una baixada de les temperatures. El diumenge és probable que els núvols obscureixin més, però en principi seguirem sense aigua. Parlant de núvols oscurs, això mateix ens han fet arribar José Ismael Cerezo en la seva fotografia. Una fotografia que ens apropa a l'actualitat, així com la de Olga Rosselló, que ens ensenya els granets de raïm que hauran collit el mes passat. Això ho sabran, pot ser, els que van a l'horta o els que passegen pels nostres voltants, com Belén Chil, que, molt matinera ella, ens ha fet arribar les fotos de l'eixida del sol des de l'entrada del poble. Un altre possible esportista és Javier Izquierdo, que ens mostra el passeig del riu cobert de canyes. Un passeig, com a mínim, curiós. Aquest ha sigut l'espai fotogràfic de la setmana. Així, els deixem el nostre número de telèfon per a que ens puguin compartir les vostres imatges, les vostres captures de la bellesa del nostre entorn natural. Abans d'acomiadar-nos, ens agradaria recordar que avui ha sigut el Dia Mundial de la lluita contra el càncer de mama. I des d'ací, en Ribarroja TVU, volem donar suport a totes aquelles persones afectades directa o indirectament per la malaltia. I anem a animar a vostès a que ajuden a la investigació, perquè cada dia siguin menors els danys causats per aquesta. Jo m'acomiade, però els deixo amb Clara amb l'agenda del pròxim cap de setmana. Passen un bon cap de setmana i tinguen molta salut. Aquest cap de setmana torna el cine a l'Auditori Municipal. En concret, el dissabte a les 6 de la vesprada es projectarà Ninja Turtles i el diumenge a les 5 Oppenheimer. El preu de l'entrada és de 5 euros, 4,50 per als xiquets, jubilats i carnet jove. A més, com que les falles ja quasi estan ací, el cap de setmana ve carregat d'actes fallers. El divendres serà el moment d'acomiadar a les falleres majors en un acte molt emotiu que tindrà lloc al centre social. I després, el diumenge, serà la tradicional de manar en la Sala Noble del Castell, que donarà començament a una nova etapa molt il·lusionant per a tots i totes. Per últim, si voleu un pla per al dissabte de vesprada, podeu acostar-vos al Mercat Municipal i provar les tapes que han preparat els locals, tot amb ambientació musical i jocs per als més menuts. No s'ho podeu perdre. Fins ací un nou programa de Ribarroja TVU. Gràcies per participar, veure'ns i donar-nos suport una nit més. Nosaltres seguim treballant per portar-vos la setmana que ve el vostre programa, el programa de tots, perquè Ribarroja TVU. Darrere cada avanç en igualtat d'oportunitats, hi ha històries úniques que marquen el recorregut del nostre poble. Les coneixes? Es comencé de molt jove, ajudant en casa en el negoci familiar que havia iniciat mon pare. En principi m'ocupava de les tarefes, pues, d'atendre el telèfon, treball d'administració, algunes qüestions. Era una activitat molt d'homes i n'hi ha ben poques dones que s'ocupaven de gestionar una empresa de transports. M'ha agradat saber que ha pogut ser la primera dona de la comunitat que ha aconseguit aquesta titulació. Jo vaig començar així en el conservatori. En 5 anys sí que una cosa prou, d'una manera molt espontània, ma mare em va preguntar, perquè hi havia una companya de classe al col·le que estava fent dansa i acosatori, i va preguntar si me volia apuntar, perquè havíem provat futbito, per exemple, i això no funcionava. Vaig deixar el forn per dedicar-me a lo que vaig sentir jo, a lo social i a l'espectacle. Sempre he portat l'espectacle dins meua, és el que necessitava eixir de mi. Jo ha fet el que ha tingut que fer quan ha tingut que fer-ho. Pues mira, jo des de pequeña he tenido claro que quería ser policía. Es más, había un policía hace muchos años que se llamaba Juan Burgos, que siempre que me veía, siempre le decía que quería ser, cuando lo veía, que yo quería ser policía.
cuando me doní cuenta de lo que yo sentía, que era la movida, me dien que no era normal. Me doné cuenta que cuánto era la moya trayectoria y que me agradaba cuando un par has comenzado a delegar mes en mí en distintas tareas. Yo ya tenía más responsabilidad, ya agarraba más decisiones en la empresa y entonces me doné cuenta que me agradaba ese cambio de trabajo. Con una idea que siempre estaba ahí, ¿no? Porque al final este consultorio era un lloc molt més segur que estar al cole, per a mi. Así era un espai segur perquè no em sentia violent o violenta tal volta, perquè no estava exposat. Yo ahí, la verdad que yo quería ser policía nacional. Y vine aquí a hablar con Fernando Tejera, que ahora es el intendente, y bueno, estuvimos hablando y la verdad que él me encaminó un poco que la policía local. Mi padre, en este caso, que era el que llevaba la empresa, y le dije que quería dejar la empresa, quería seguir este camino, y él me apoyó y se puso a estudiar conmigo, codo con codo, hasta que la sacamos, la oposición. Si tuviera que hacer algún presidente y presidenta del club de fans de Cruella, yo creo que serían mis pares. Principalmente serían mis pares, mi madre y mi padre, mis hermanos también, mi hermano, mi hermana. Y así en el conservatorio siempre vas a trobar molt de recolzament y molt de suport. Yo creo que me ha anat un poco a la par. De la mateixa forma que la meva empresa es comença siguent una furgoneta taxi, es comença a haver més demanda perquè apareguen les fàbriques pel transport dels personal que anava a treballar a les fàbriques, aparegueren els xiquets que n'hi havia que durar al col·le. Pense que he sigut afortunat de desenvolupar aquesta feina en el poble de Riba-roja, perquè el poble de Riba-roja és un poble, jo pense que pioner en moltes coses. Pues mira, la participació de Riba-roja en el drag és Cruella. Cruella Nice, que està a la Chauen, que era una drag de València, que està maquillant-me, el 9 de febrer del 2005, d'aix gràcies a uns padrins del meu germà. Necessitaven unes drags, no tenien diners, i entonces me diuen, tu no te maquillaries de drag? Ahí naix Cruella. Cruella Riba-roja, igual que Riba-roja, és Cruella. Hem tingut la sort de ser les primeres drags, de presentar unes campanades, de vindre a fer la festa del poble una catarba de voltes. Hem sigut la primera drag, o Cruella ha sigut la primera drag, de ser la mantenidora de la fallera major de Riba-roja. Y ahora pues ya somos un buen número de mujeres policías. Entramos creo que 10 y solo yo una mujer. Pero es que justamente en este municipio, cuando yo entré, solo había 3 mujeres, ¿no? Tener derecho a los mismos puestos que puedan desempeñar hombres que antes desempeñaban, que era casi impensable en policía que hubiesen mujeres mandando. Bueno, entonces y yo estamos súper contentas porque realmente nunca ha habido mujeres mandos en Riba-roja y yo creo que muchos municipios de alrededor no quiero que haya muchas más. Entonces, claro que hemos visto una transformación porque era insólito, era impensable. Entonces, en ese caso, pues hemos hecho historia, ¿no? Para mí la libertad es hacer lo que les teues convicciones y les teues creencias y lo que tú sientes tienes que hacer. Donarles gracias a les generacions anteriors a mi que han lluitat per jo poder viure el que ha viscut. I suposa que les futures a mi me donaran les gràcies a la meva generació que han tingut que trencar en el que s'ha tingut que trencar. Aleshores, sí, clar, és facilitar que tot aquell que vulga tindre una oportunitat, que aquesta oportunitat li siga otorgada al final. En les distintes àrees de treball que tinc, tant en el personal de conducció com en les auxiliars de ruta, com en el personal d'administració, tots són homes i dones. En la mateixa forma de contratació, en els mateixos horaris, per tant, crec que estic participant en aquesta igualtat d'oportunitats. Un record que jo puga tindre i, a més, en afecte, crec que és el moment en què mon pare delegà totalment en mi la gestió de l'empresa.
me estoy recordando que a la asignatura de taller coreográfico, en el concert, tenían que aprendernos dos variaciones, una de chica y una de chic. Aleshores, me recordé que ningú va a posar cap problema, pero me recordé que yo sí que vas tindre un problema greu d'inseguritat quan em van dir que tenia que posar-me una falda per a fer, que és una tonteria enorme, perquè és una tonteria enorme. D'entrar una persona en el en dependències policials, salir y estar, bueno, salir los dos porque éramos solo una pareja de mixta y decirle que dígame, ¿qué necesita? Ah, no, no, con usted no, quiero hablar con su compañero. Digo, pero no, no, pero dígame que yo le puedo atender. No, no, con usted no, con su compañero. Digo, bueno, pues, y al final dije, bueno, pues si no le atiendo yo, no lo va a atender nadie. Al 3 varem decidir fer una novia tradicional ribarrochera. Aleshores, les novies tradicionals ribarrocheres, per la gent major, sabrà que, no pot dir-ho, de que el novio anava a casa de la novia, bueno, anava a casa de la padrina de la novia, la ven a replegar a la família de la novia. Jo vaig voldre normalitzar. Claro, quan vosaltres se casem, que Miguel vea per mi, que estàvem fent les fotos i tal, ve el puig al meu germà i em diu, tio, que el carrer està el carrer està ple de gent i tal. I s'assomarem al balcó i el carrer està ple de gent, bueno, pues saludarem i tal. Estos camins arriben tots al mateix final. Un final marcat per la igualtat d'oportunitats. Un final que marca molts futurs per a totes les persones que viuen en Ribarroja. Uns futurs diversos, lliures i feliços.